El dilluns s'inaugurava al Teatre Modern l'exposició Una mirada artística dedicada a Nino Bravo amb les fotografies realitzades per José Torres. Bueno, pues anem a veure una exposició prou exclusiva de fotografies de Pepe Torres contant un poquet pues, tota la història de la vida i obra de Nino Bravo. Bueno, pues esta exposició naix a partir de fa 20 anys que estava jo treballant en Pepe Torres. De fet, este any se complix el 20 aniversari, que era el 60 aniversari del seu naixement. I vaig parlar amb Pepe, em va dir que ja havia fet fotografies de Nino Bravo i quina va ser la sorpresa que vàrem veure que el material que tenia era superinteressant i on se demostrava que eren molt amics, no? Que aquesta mirada artística, com es diu l'exposició, pues era molt vinculant entre les dues parts. Me van cridar de l'Ajuntament de València per a celebrar el 50 aniversari de la mort de Nino Bravo. Farem una exposició exclusiva en la plaça de la Reina, però estava molt limitada a imatges i el que volíem era pues, ampliar-la. I aquesta és una mostra d'aquesta ampliació. Bueno, pues, sobretot perquè tant l'any passat que se celebrava el 50 aniversari, diguem que la gent que està venint a les exposicions, a aquestes exposicions, que a més són prou inclusives, que és lo que, una de les coses importants que nosaltres volíem destacar, una de les coses que ens agradava dins de l'exposició era destacar que la gent va a tindre a Nino Bravo, és com si tornar a veure-lo en directe, no? Perquè va fent aquest recorregut i la gent que l'ha pogut conèixer o la gent que ha sigut propera a Nino, no? O li agrada a Nino Bravo, pues és una forma de tindre-lo molt proper i homenatjar-lo. Com te deia, l'any passat era el 50 aniversari de la mort i enguany és el 80 aniversari del seu naixement. Entonces era una forma prou interessant d'homenatjar-lo. Una inauguració on va assistir la filla de Nino Bravo i que aquest any commemora els 80 anys de naixement del seu pare. Pues la verdad es que ha sido un año no, porque llevamos desde el año pasado con su 50 aniversario y ahora con su 80 aniversario que Nino Bravo está más con nosotros que nunca. Ya han hecho muchas exposiciones fotográficas y han tenido mucho éxito y la gente las acoge muy bien. El fotógrafo además pues era un amigo de toda la vida suyo, ¿no? Y muy buena persona y seguro que estará muy contento también de que se le reconozca su trabajo. El concierto que van a hacer el viernes es una inauguración y una presentación oficial porque es un artista valenciano joven que va a hacer algo muy diferente a lo que se ha escuchado siempre de Nino Bravo porque va a darle un toque más de rock and roll, que bueno, igual pues hay gente que le gustará más o menos, ¿no? Porque la gente que le gusta a Nino Bravo pues es como muy purista y quiere escucharlo a él y sus canciones, pero bueno, yo recomiendo a todo el mundo que lo escuchen porque es un gran admirador de Nino Bravo, lo he hecho con todo el respeto del mundo y con toda la calidad y además mi hermana va a colaborar con él cantando un dueto, o sea que yo les invito a que lo vean. La regidora de Cultura convidava a tots i totes a visitar la mateixa. Vam tindre una setmaneta molt de la nostra pàtria, de Nino Bravo al capdavant. Avui inaugurem l'exposició de fotografies, moltes fotografies que ens expliquen el que ha sigut la seva vida, des que començà a cantar fins que malauradament ens va deixar. I la continuarem tota la setmana en l'exposició i el divendres tindrem un colofó en un concert de versions de Nino Bravo com mai les hem escoltat. El concert se diu Rock y Corazón i ja vos dic, són versions de cançons de Nino Bravo, però com no les típiques cançons de Nino Bravo tal qual les hem escoltat. Dic, és un concert que sorprendrà a molta gent, està avalat per la seva família, igual que la seva família avui està així en aquesta exposició, que també la valen ells, i espero que gaudiu molt tant de l'exposició com del concert. L'exposició estarà fins el 29 de setembre. El 29 de setembre, a les 8 de la vesprada, es podrà gaudir del concert Rock y Corazón, que realitzarà un homenatge als clàssics de Nino Bravo.